donar comptes dels decrets d'alcaldia dictats des de l'última sessió ordinària del ple. Té la paraula el portaveu del Partit Popular. Hola. Autorització d'instal·lació temporal. Execució d'obres entre verd. Desestimant recurs de reposició, liquidació de plusvalua. Aprovació, fraccionament, liquidació, plusvalua. Aprovació, fraccionament, liquidació, plusvalua. Aprovació de liquidació taxes de FEM. Convocatòria del ple ordinari del mes de maig. Contracte menor d'agent de desenvolupament local. Adjudicació obres col·lector Noia. Ordenació de pagament a justificar. Adjudicació, redacció, projecte Palau de Noia. Accés a dades de caràcter personal. Indemnització per jubilació. Productivitat personal i laboral. Productivitat personal funcionari. Pagament nòmines i seguretat social. Declaració responsable, home, 2012-06. Aprovació expedient de modificació de crèdits. Reconeixement d'obligació. Inadmissió a tràmit i reclamació patrimonial. Reconeixement d'obligació i ordenació de pagament. Designant lletrat i procurador davant del jutjat de Montcada. Finalització contracte en període de prova. Creació del registre auxiliar de factures. Encomanda de gestió a centre verd. Restauració legalitat urbanística. Restauració legalitat urbanística. Desestimant recurs de reposició de correus i telègrafos. Altes en el padró d'habitants durant el mes de maig 2012. Contracte menor per la producció executiva de FIMEL. Aprovació de la jubilació d'una treballadora. Contracte menor per realització de concerts. Resolució de contracte de lloguer de magatzem. Resolució de fraccionament plusvalua. Resolució d'adjudicació beques, la DIPUT de beca. Aprovació de comissió de servicis d'un policia local. Resolució d'al·legació de la sanció per infracció de trànsit i luego hay 11 resolucions de trànsit. Autorització d'hipoteca de la concessió administrativa del bar del poliesportiu. Adjudicació de contracte menor d'obres. Aprovació de rebús taxes conservatori mes de juny. Reconeixement d'obligació i ordenació de pagament. Aprovació de diverses liquidacions. Adjudicació de contracte menor d'obres. Aprovació de contracte de lloguer de nou al polígon. Declaració de desistiment. Aprovació de destinació de l'agent de policia local en segona activitat. Inici d'expedient de contractació dels segurs de l'Ajuntament i de l'IMC. Iniciació de formació compte general 2011. Acceptació de donació de quadre. Aprovació de reposició de compte justificatiu. Resolució d'incoació d'expedient de disciplina ambiental. Reconeixement d'obligació i ordenació de pagament. Creació borsa d'empleats de Tenteja. Creació borsa monitors temps lliure i esports. Delegació de la regidora d'urbanisme. Nomenament de tinença d'alcalde i membre de la Junta de Govern local. Retirada de trastos al almacén municipal. Aprovació de memòria pla nuclis. Aprovació de memòria pla nuclis. Contratació operari i brigada d'obres. Aprovació de compte justificatiu i reposició d'anticipo de caixa fixa. Inici de l'expedient de contratació del PEPOS 2012. Pagament, productivitat i gratificacions personal laboral. Pagament, productivitat personal funcionari. Reconeixement de servicis prestats. Reconeixement de triennis. Ordenació de pagament a justificar. Pagament de les nòmines del mes de juny. Retirada de contenidor. Baixa d'ofici i padró d'habitants. Aprovació de l'expedient de contratació dels segurs. Sol·licitud de subvenció per al pla d'estalvi energètic. Nomenament funcionari interí, agent de policia local. Adjudicació beca, mes d'agost, la DIPUT de beca. Generació de crèdit, la DIPUT de beca. Aprovació alta, seguretat social, becaris, la DIPUT de beca. Contracte menor d'un enginyer. Contracte menor d'un aparellador. Contratació d'operaris. Reconeixement d'obligació i ordenació de pagament. Aprovació de reposició, compte justificatiu. Altes padró d'habitants, juny 2012. Aprovació de liquidacions vàries. Aprovació de liquidacions vàries. Aprovació expedient PEPOS 2012. Incoació expedient de disciplina ambiental. Contratació d'empleada de neteja. Reconeixement d'obligació i ordenació de pagament. Reconeixement d'obligació i ordenació de pagament. Aprovació de liquidació plusvalues. Finalització per jubilació. Incoació expedient de disciplina ambiental. Incoació expedient de disciplina urbanística. Adjudicació contracte compra de vehicle destinat a la brigada d'obres. Adjudicació contracte compra de plataforma per al vehicle de la brigada. Restauració de legalitat. Aprovació de rebús padró o VP. Nomenament oficial policia local. Ordenació de pagament a justificar. Utilització de saló d'actes i retirada de contenidors de via pública. Volen que s'hi algun decret? Sí.
el 256/2012, execució d'obres Centre Verd. El 279 del 2012, encomana de gestió Centre Verd. El 303 de 2012, contracte menor de treballs de condicionament en el Conservatori de Música Casa de la Música. Bé, el 286, contracte menor per realització de concerts. Resolución de alcaldía número 256. Vista l'acte de Junta de Govern Local, sessió celebrada el dia 2 d'abril de 2012, en la que s'adopta entre altres el següent acord que literalment diu: primero, disposar de l'import dispositat en concepte d'aval per l'execució de les obres de reposició de l'obra perimetral en el tramo recaient a Párroco Gil, afectat per les obres incloses en la llicència d'obres 12/2006. Segundo, advertir a la interesada que abans de realitzar les obres deurà realitzar novament el depòsit de dit import, tot allò de conformitat amb la normativa citada i el condicionant particular tercer de la llicència. Tercer, notificar el present acord a l'interessat. Vist la retenció de crèdit existent per import de 1.668,24 euros per l'execució d'obres i estan pendents d'efectuar les obres de reposició de l'obra perimetral en el tramo recaient a la calle Párroco Gil. Vistes les atribucions que otorga l'alcaldia reguladora de les bases de règim local, resol, primer, dur a terme l'execució de les obres consistents en reposició de l'obra perimetral en el tramo recaient al Párroco Gil. Segon, aprovar el gasto corresponent a l'execució de les esmentades obres per import amb IVA inclòs de 1.668,24 euros. Tercer, adjudicar a l'empresa Centre Verd el contracte menor d'obres per la realització dels sindicats treballs consistents en reposició de l'obra perimetral recaient al carrer Párroco Gil. Quart, notificar l'acord a l'empresa Centre Verd i al Departament d'Intervenció als efectes oportuns. Resolució 279. Tenint en compte que la Reial Decret Legislatiu 3/2012 del 14 de novembre pel que s'aprova el reforç de la Llei de Contractes del Sector Públic, en el seu article 10 determina que són contractes de serveis aquells objectes dels quals són prestacions de fer consistents en el desenvolupament d'una activitat o adreçades a l'obtenció d'un resultat distint d'una obra o subministrament. Vist que la disposició addicional segona de la PRL estableix que correspon als alcaldes i al president de les entitats locals competències com a òrgan de contratació respecte dels contractes d'obra, de subministrament, de servicis, de gestió de servicis públics, els contractes administratius especials i els contractes privats, quan el seu import no supera el 10% dels recursos ordinaris del pressupost, ni, en tot cas, la quantia de 6 milions d'euros, inclosos des del caràcter plurianual, quan la seva duració no siga supera 4 anys, sempre que l'import acumulat de totes les seues anualitats no superi ni el percentatge indicat referit als recursos ordinaris del pressupost del primer exercici. Vista la proposta de l'acció de Medi Ambient, resol, primer, aprovar el gasto corresponent al contracte menor de servicis per a la reparació i manteniment de la infraestructura higiènica i lúdica instal·lada per l'Agència Valenciana de Turisme en la platja de Meliana. Segon, adjudicar a l'empresa Centre Verd el citat contracte per import de 3.999 euros IVA inclòs. Tercer, requerir l'adjudicatari perquè presenti l'acreditació de que reunir l'habilitació professional corresponent a la categoria
per l'execució dels treballs que se li adjudiquen i declaració corresponsable de no trobar-se incurs en cap de les previsions per a contractar. I quart, comunicar el present acord a la persona interessada. Només la resolució. Resol. Primer, aprovar el gasto corresponent al contracte menor privat per a la realització de 8 execucions per un total de 9.200 euros, IVA exempt, anuals que seran pagats en càrrec a la partida pressupostària corresponent al pressupost general de l'Ajuntament de Meliana. La duració del contracte serà des de la seva assignatura fins al 30 de setembre del 2012. En concret, l'objecte del contracte és la realització de 8 actuacions de la banda de l'Associació Amics de la Música de Meliana en la cabalgata de Reis, processió de Sant Vicent, processió del Corpus, cabalgata de festes patronals, processió de la festivitat de la Torna, processió cívica i baixada de la Reial Senyera en la festa del 9 d'octubre i passacarrers en Flimel. I l'últim, concert de Nadal. Una vegada realitzada l'actuació, es presentarà a l'Ajuntament de Meliana una factura per la quantia de 1.400 euros que es farà efectiva dins dels terminis establits per a la resta de factura de l'Ajuntament. Segon, adjudicar a l'Associació Amics de la Música de Meliana el contracte menor privat descrit en l'apartat primer de la present resolució. Tercer, requerir l'adjudicatari per tal de presentar en declaració responsable de no trobar-se incurs en cada previsions per a contratar. Quart, requerir l'adjudicatari per tal de que presenti la documentació acreditativa d'estar en possessió del reconeixement com a entitat de caràcter social. ¿Manejo un poquito? No, que vaig més pausat perquè no m'entere de res. Trate de seguir-te i no puc. Sí, igual también. Es que ya no me voy a retumbar con esto. Quart, requerir l'adjudicatari per tal que presenti la documentació acreditativa d'estar en possessió de reconeixement com a entitat de caràcter social a què fa referència l'article 21.3 de la llei del IVA i que justifica l'extensió a què fa referència a l'apartat primer de la present resolució. I cinquè, notificar l'acord de l'adjudicatari en la forma adequada.